el ball és molt diferent a una vall. Un ball era un element natural que quedava a tocar del nucli històric que feia pendent i constituïa un mitjà de defensa. Per tant, a la Fatarella tenim el ball de les Moreres i el ball d'estudi. Per tant, teníem dos elements naturals de defensa. Això us dona una mica la idea de la importància que ha tingut sempre la cultura de l'oli i de l'oliva aquí al poble. Este molí no estava aquí, estava allà baix a l'altra punta de poble i als anys 20 lo van portar cap aquí. La raó de portar-lo aquí al mig del poble, que ara és una cosa bastant obsoleta, és perquè va vindre la llum al poble i llavors se podia fer en llum ja. Este molí va començar anant en llum, sense la batidora esta, no hi era encara, però tot el més sí que anava en llum. Després de la guerra hi va haver com 2 o 3 anys, això m'ho explica els vells, clar, com 2 o 3 anys que al poble no hi va haver llum, se va quedar sense llum, i després això anava a força d'animal. Llavors, el procés, bueno, això és el que diuen oli de primera prensada en fred, diuen, l'oli que sortia d'aquí. Llavors, el procés és, hi ha un motor molt petit, no sé ni la potència que té, però té un motor, i a base d'eixos i politges, això si hi ha algun enginyer per aquí, això ho entendrà, a base d'eixos i politges funciona tot. Llavors, allà hi ha un eix, que és el que ve del motor, que en aquestes corretges i les politges dona funcionament al que és l'engranatge este per a fer el roll, que el roll és això, és la pedra esta. Això el que fa és donar voltes. Aquí davall, just davall on estic jo ara, hi ha una pedra que em vas dir que es dia, Josep? La pedra sotana, la mola sotana. La sotana, això no me'n recordo mai. Mola sotana. No me'n recordo mai. Que és igual a la que veu aquí, de dimensions. Més o menys és igual a la que veu aquí. Llavors, com funcionava això? Igual digue això que no ho fa. Això era un procés en continu, perquè si paraves perdies temps, perquè era molt lent, i si paraves perdies temps. Llavors, tal com anava voltant això anava voltant tot en conjunt. La gronsa, que ara se va reformar 3 o 4 anys abans de plegar, perquè l'original era de fusta, i el podrís a base dels anys s'hi va fotre escarxofar d'aquí i aquí es va quedar, i es va fer de planxa. Tal com anava passant la gronsa per aquí, s'anaven tirant olives aquí dins en cabassos, sense parar, anaven buidant les coses aquí fins que quedava plena. Llavors, per aquí baix, baixa un fil, un cordó d'olives, que es pot regular més o menys olives en un regulador que hi ha aquí. Depenent de la qualitat dels olives, pots moldre'n més o pots moldre menys, perquè són més lliscoses o són més denses o són més dures. Llavors, va donant voltes, el cordonet d'olives va per davant de la pedra i la pedra aquesta, al passar per detrás del cordó, les va aixafant. La posició de les dues pedres no és plana completament, perquè si fos plana completament se quedaria així i la pasta es quedaria davall. Una mica de forma cònica, perquè al mateix xafar el que fa és expulsar. Llavors, el roll va passant, va expulsant la pasta ja triturada de les olives, pinyol, tot, cap en un canal que hi ha aquí, on en una pala que té allà als peus, Josep, més o menys, la pala esta, al anar passant tot continu, va recollint la pasta. La pasta es va recollint fins que arriba aquí, just aquí davant meu, que hi ha un forat, que allí cau la pasta. I en un vessint fi, la pasta venia aquí, que és una batidora. La batidora no és res més que un bescanviador de calor. Té una doble paret i aquí dins hi anava aigua calenta. Som al davant de la façana de l'església parroquial dedicada a Sant Andreu. Aquesta façana, podeu veure, és d'estil abarrocat, que vol dir que té una certa exuberància decorativa. I això contrasta i molt amb l'interior de l'església, que és d'un altre estil, que va començar sent romànica i va evolucionar cap al principi del gòtic, que és un forn denominat morú, per les característiques arquitectòniques que us explicarem. Aquest forn, jo no sé els centenars d'anys que pot tenir. El que sí que sé que l'estructura arquitectònica en té molts de centenars d'anys perquè és la mateixa que van emprar
als àrabs quan van venir aquí a Catalunya a partir de l'any 700. Una de les seves característiques és que sol té una boca, el foc està dins, el pa, les pastes i tot se cou en la flama, bueno, el pa se cou en les brases, perquè per a coure el pa antes se coïa en la porta oberta, però quedava un color molt, molt mate. I ara tancam la porta i el pa o el forn sol aguantar una miqueteta en el seu vapor, tampoc té per a posar vapor. No té termòmetre, no té res, és la intuïció del forner. El dia que hi posa una mica, perquè ara ja l'he acabat de fer servir i per començar de manó, però ja s'hi posa esta nit, per començar a treballar posa un munt de llenya grossa al mig. Quan comença a fer pa, l'encén i es fa una foguera. Aquesta foguera s'ha de cremar tot fins que queden les brases. Després agafa, posa les brases cap al cantó, limpia el forn i en esta calentor se cou el pa. I des que comença a fer pa fins que surt l'últim han passat 7 hores. I a partir de la base de pedra que permet escampar la calor, hi ha una volta que la podrem veure després tots, una volta que és tancada. Per tant, el forn queda tot tancat per baix, per dalt i pels costats, tot tancat per tal d'aprofitar al màxim la força calòrica de la llenya que s'hi posa.